De Compromís volem fer un repàs dels problemes més greus que hem tingut en aquest Ajuntament en 2013, ja que pensem que la gestió de l'administració no sols són les xifres macroeconòmiques o microeconòmiques que hem tingut durant aquest 2013. Aquest 2013 hem presenciat, primerament, una nefasta política de personal. Primer, en l'acomiadament de l'agent d'intermediació laboral del Servei, per la qual vostès mantingueren durant un any en el seu lloc de treball després d'acabada la subvenció i després d'esgotar el seu motiu específic per la seva contratació. Aquesta negligència ve donada per la seva manera d'entendre i de gestionar l'administració. Gestionen l'administració, com dirien en castellà, com si fuera un cortijo, un carxofar en valencià. D'esta forma, l'únic que estan fent és ficar-nos en processos judicials i en indemnitzacions que anem a tindre que pagar entre tots. Però no és l'únic cas de l'any 2013. Tenim també l'acomiadament del lloc de confiança del de premsa de Carlos, que també estem immersos en un altre procés judicial. Els professors del conservatori, una manca de previsió en les baixes i en els contractes per vacances de la policia, de la brigada d'obres, etc., que està fent que els serveis siguin insuficients en el nostre municipi. Per la qual cosa volem que se canvie i s'actualitzi i se millore la política de personal amb previsió, complint els requisits legals de contratació que marca l'administració i que impedirà que aquest Ajuntament tinga que fer despeses innecessàries i tinga que assumir processos judicials que no tenim el per què de tindre. En el 2013 és cert que tenim un romanent de tresoreria d'1.200.000 euros que vull recalcar en aquest plenari que aquest romanent ha sigut i ve donat per l'esforç en gran mesura que hem fet tots els ciutadans de Llíria, tots i cadascú dels ciutadans d'aquest municipi, perquè durant 2 anys i en el 2013 hem tingut un increment de l'IBI que hem suportat tots els ciutadans d'un 10% i que se van augmentar totes i cadascuna de les taxes municipals, que per cert no és l'impost més just que n'hi ha en general, perquè tots tinguen el nivell de renta que tinguen, el tenen que pagar, per la qual és prou injust. Aleshores, absolutament totes les taxes s'augmentaren el 10%, per la qual cosa aquest romanent de tesoreria, ja que de quan en quan també agrair al poble de Llíria, que són els que per la seva pressió fiscal han pogut aconseguir que l'Ajuntament isca endavant per a pagar, com sempre hem dit, els desgavells que tingueren en el 2010 a en este municipi i per no exigir en temps i forma totes les subvencions que ens devia la Generalitat. Que per culpa d'això estaguérem números rojos, per culpa d'això tinguérem que aprovar un pla estratègic econòmic financer, que per culpa d'això ens endeutàrem en més de 2 milions d'euros. Aleshores, hi ha que remarcar que en aquest any el municipi de Llíria hem pagat 120.000 euros d'interessos per a aquest concepte, 120.000 euros que l'haguem pogut dedicar íntegrament al pla d'ocupació local i que en vez de tindre la gent contratar 4 hores i repartint los miseris de poc, podríem estar contratant-los a jornada completa, per exemple. Altre tema que des de Compromís volem destacar i que també té que ser una àrea de millora en aquest Ajuntament són les diverses qüestions que es desprenen dels informes i reparos que des de l'àrea d'intervenció segueixen cridant l'atenció a l'equip de govern per a que deixen de portar l'Ajuntament com un carxofar. Primer, de manera general començarem per el Pla Econòmic Financer de Reequilibri 2012-2014 que vostès aprovaren. I vostès aprovaren de fer que tot allò que se poguera contratar i obrir per a tindre informes anterior a la contratació per a poder abaratar costos i perquè això donaria, a part d'una disminució de costos, donaria transparència. I no ho fan. Se ho voten a la torera. Carrosses Nadal, el Apolo,
que tenen 20.000 contractes durant tot l'any. És que això no costa tant. Portar a diverses empreses, a veure, vostè què me donarà, com ho negociarem, que tindré una proposta damunt de la taula. És que fins i tot en les cubes a replegar, està clar que d'un moment d'avui per demà és urgent, però és que se sap que durant tot l'any van a vindre, és que això se pot tindre previst, és que això se té que tindre negociat, és que això se té que entrar en concurrència, perquè abaratarem costos i, a més, donarem l'oportunitat a les empreses locals a poder accedir. A més, serem més transparents. I això us ho estan dient en tots els reparos que deixen en els informes. Però és que, a més, això costa molt poc. És fer les coses ben fetes. I no s'estan fent. Vull recalcar ara 3 reparos que tenim, que considero prou important. Un és el de la Eva Marcos, que no és per la importància econòmica que té, però sí per la seva transcendència en quant a la manera que se fan els informes i se gestiona aquest Ajuntament. Se li encarrega un informe a un tècnic extern, ad hoc, Adrede Padell, per poder obrir a una ampliació de l'expedient d'activitat del supermercat Lidl i de Vidagal. I quin motiu? Quin motiu d'extremada urgència era precís per obrir això, per a poder que un tècnic que no fora un funcionari fera un informe d'aquest estil? No n'hi ha cap. Tenim professionals capacitats i tenen l'obligació d'emetre informes perquè tenen la garantia de l'objectivitat i se subjecten a dret. I no podem treballar així, encara que l'informe siga de 20 cèntims. Tenim tècnics. I aquests tècnics són els que es tenen que dedicar a fer aquestes coses. I no podem actuar d'esta manera. Tampoc també vull que... Perquè és que, clar, és el que estava dient Paco abans, és que una persona que això ho veu de fora, què està pensant? Què pot pensar? Què pensa? És que les coses no es poden fer així. També vull ajustar-me, també vull comentar l'informe, el reparo de l'obra de la certificació de l'IVA de l'electrificació de l'hospital. No se poden fer les coses en aquesta arbitrarietat. No se poden. Perquè és que tampoc era tan urgent. És que el tenim tancat encara. És que el tenim tancat. És que es fou en 2012. És que aquesta obra ha costat un 20% més. És que hi ha un procés legal de fer les coses per a fer-les bé i això ens té que servir per millorar la nostra manera de treballar. L'Ajuntament no es pot gestionar així. No es pot gestionar així. Perquè, a més, és que si digués això, ens va avançar en obrir l'hospital o els informes d'abans van ajudar-nos en alguna cosa, però no, perquè no fan que... Si tenen tantes ganes de que aquestes persones, aquests empresaris guanyen diners i obrin, executen, agilitzen la recepció de les obres de l'ST1. Per què no fan això? Seria fer les coses ben fetes. Tot l'altre són desastres. I també, per últim, vull parlar del reparo de cultura. Tampoc entenc com tenim 3 factures per a pagar la llum de les falles del nostre municipi quan tenim una subvenció de 9.000 euros. Però 3, que tampoc ho entenc, perquè 2 falles 1.800, 2 falles. I una, que és la de la plaça Major, 1.200. Si són 3 factures diferents, ja m'explicarà per què la de la falla major, la plaça Major, té que pagar, o sigui, li fiquen més llum o alguna cosa, tampoc ho entenc. I 1.800 euros en total la factura, me sembla que també s'ho tindrien que fer mirar un poquet, perquè la factura puja prou. I no se poden separar factures, és que és algo per demés.